L'Ajuntament de Tortosa fa una crida a la població perquè s'acull els ajuts i subvencions d'habitatge. N'hi ha de diversos tipus i per això des del consistori creuen que tothom hi pot tenir cabuda. Fins al 31 de desembre estaran obertes les convocatòries per a la rehabilitació d'edificis residencials, així com d'habitatges i també per a l'elaboració del llibre de l'edifici i redacció de projectes. Els fons Generation, en definitiva, són una oportunitat per a posar un parc d'habitatge en solfa, diguéssim, per a posar un parc d'habitatge que sigui sostenible i capaç de donar resposta a les necessitats que tenim en les nostres ciutats i pobles a nivell de parc d'habitatges. Paral·lelament, nosaltres, els ajuntaments, com tenen aquí, estem impulsant altres tipus de subvencions, com vostès ja podem veure en aquest resum que els han donat, i el pla local d'habitatge, que estem ja molt avançats i que, per tant, suposo que a final d'any, que era l'objectiu, era un any de confecció, ja anirem transmetent dades i ja s'està treballant paral·lelament. A més, des de l'Ajuntament de Tortosa han destacat també el 1.700.000 euros dels fons europeus Next Generation que se destinarà a la ciutat. Se tracta d'una convocatòria per actuacions destinades a la rehabilitació d'edificis amb criteris d'eficiència energètica. Aquí recordem que hi ha una segona fase on ja se desenvoluparà quines són les àrees i quines són els barris que podran rebre aquestes subvencions, però aquí recordem que aquest programa pot arribar a un 100% d'ajuda per a famílies en situació de vulnerabilitat. A més, també hi ha oberts dos ajuts més que acaben este 30 de setembre, que són per a rehabilitació d'edificis del centre històric i per a la supressió d'amiant. L'oficina d'habitatge local de Tortosa, situada a l'Ajuntament, serà l'encarregada de gestionar els ajuts i aclarir dubtes.